knew I had to go. Sometimes you have to leave by yourself. Anem a començar fent un exercici de silenci i de respiració. Respirarem tots junts. Ens ajudarem de les mans, sí? And even though I try to overlook my spies and trust these lies, still I wasn't denied. She said just Avui hem vingut amb un concert molt especial. Hi participen joves músics. És l'Orquestra Integrada. Toquen junts nois i noies amb diferents capacitats intel·lectuals. Un dels joves músics de l'Orquestra Integrada és l'Adrià. Bon dia. Bon dia, Natàlia. Què significa la música per tu? És una manera d'expressar els teus sentiments, el que sents i de desfogar-te de la millor manera possible sense fer res dolent i compartir les coses que fas el dia a dia amb les persones, amb els amics i la vida quotidiana en si. Li dediques moltes hores a la música? Bueno, per mi, com sempre dic, és una part de la meva vida que depèn de com estic estressat o malament amb tu mateix i dic que es menys hores o menys, però sí, és un element crucial per la meva vida. La Montse és la mare de l'Adrià. Bon dia. Bon dia. Què li aporta la música a l'Adrià? Bé, jo crec que li aporta moltes coses. Li aporta companyia, li aporta estar amb gent, li aporta tocar, que li agrada la música, moltes coses, és molt complet. Què sents quan l'orquestra sona tan bé? M'emociono molt, m'agrada molt el que feu, és molt interessant, és molt maco, sona molt bé i la veritat és que m'emociono molt, sí. Aquesta activitat l'impulsa l'associació Art Transforma. La seva directora és la Caral Prats. Bon dia. Molt bon dia. Què és l'Orquestra Integrada? L'Orquestra Integrada és un lloc de trobada de músics diversos. Com neix aquest projecte i per què? Perquè vaig conèixer de l'existència d'una orquestra formada per joves músics amb diversitat funcional i vaig pensar, seria molt bonic fer un projecte inclusiu que agafi aquests joves músics i altres joves músics d'altres llocs perquè posin en comú el que més els agrada fer, que és música. El director de l'Orquestra Integrada és Albert Gomí. Bon dia. Molt bon dia. Havies dirigit una orquestra amb tanta diversitat? Bé, jo he fet molts projectes amb persones amb diversitat i he fet moltes coses, però em sembla que és el cop que l'orquestra és la més gran que havia fet amb persones amb diversitat. Per tant, una orquestra tan gran és el primer cop. Has hagut d'adaptar el repertori? El repertori no és que l'hagi adaptat, és que l'he fet a mida de les persones. A mi em van dir exactament qui vindria, amb quines edats i quin instrument tocava, i vaig anar a conèixer cada un dels músics personalment. Un cop coneguts a cada un, vaig fer la música, i cada música està pensada per cada una de les persones. O sigui, dels 80 que som aquí, a tots els he conegut personalment per poder fer la música que a tothom s'hi trobés molt còmode. Què és el que més valores del projecte? Doncs jo valoro molt el fet de que les persones, siguis quines siguin les seves aptituds i capacitats, poden cadascú ajuntar-se per fer una cosa molt maca tots alhora. Això fa que cada un aporta allò que sap fer i ho fa amb moltes ganes, i quan 70 o 80 persones treballen juntes amb una idea es poden aconseguir coses molt i molt maques. Què creus que aporta la música a les persones? Doncs jo crec que ens fa feliços. I quan fem música,
com que sentim emocions, doncs això ens fa que siguem una miqueta millors, perquè en el fons la vida, jo crec que el més important són les emocions, perquè quan un està content o quan un està trist o quan un està molt alegre per una cosa, doncs sent coses dins, oi que sí? I això, en definitiva, quan un va creixent i va fent-se gran, se'n dona compte que el més important és allò que sents. Perquè hi ha gent que potser dirà «Ostres, tinc una feina molt difícil, però estic content». Aquesta persona és feliç. En canvi, algun altre que sembla que tot li va bé, a vegades està trist. Llavors, aprendre a sentir coses maques, doncs és molt important. I com que la música molt sovint ens fa sentir coses molt maques, per mi és una cosa fantàstica. Adrià, què has sentit quan tocàveu tots junts? Bueno, he sentit com cohesió de grup, amb ganes de fer conjunt, he sentit com tothom hi posa ganes, tothom, no sé, l'esperit aquest de fer com cada vegada més gran el so, la música, l'ambient, que la gent escolti, estigui per la música, més o menys és cosa de grup. Què sents quan regales la música al públic? Això és una pregunta molt complexa. Sento, el que els de fora em donen, que per mi és el que jo sento des de dintre. Per mi són sentiments, no sé. Són els músics més joves. Què us agrada de l'orquestra? Pues el fet de que són persones diverses, unides per la música, i que nosaltres també aprenem coses d'ells, com per exemple la seva capacitat d'autosuperació. Per què us agrada la música? Perquè jo crec que la música és una altra manera de sentir, que és com un sexto sentido, i que t'ajuda a expressar coses que a vegades no es poden expressar ni parlant ni amb cap altre sentit. Què significa per tu treballar amb amb discapacitat? Doncs que no hem provat mai i a més és una alternativa molt positiva perquè treballem molt bé tots junts i és un treball que està molt ben preparat i el director també ho va fer molt bé i tothom està molt alegre i té moltes ganes de tocar. Amb la música de l'Orquestra Integrada acomiadem el programa. Ja sabeu que podeu contactar nosaltres i proposar-nos idees. Avui acabem d'una manera molt especial. Us desitgem un bon 2015.